Visitem la Safor de nou, allà està la nostra companya Pau. Abans hem vist que feia molt de vent, no sé si està plovent ara mateix, Pau. No, Laura, ara no està plovent, però pràcticament tenim la tormenta damunt. El que més crida l'atenció, com tu has dit, és el fort vent que està bufant a hores d'ara, vora a 70 km per hora. Tenim així al costat el mar, pots veure com està en una situació de mar grossa, molt rebolicada, i que fa pràcticament impossible la navegació. Si girem una miqueta més a l'altre costat, vegem la platja de Gandia. El mar ha engolit, literalment, part d'esta platja. L'aigua arriba fins a la zona dels parasols i la imatge, la veritat, és que és molt evident. Tenim aquesta tempesta pràcticament així ja, i durant les pròximes hores sembla que la situació tendirà a empitjorar. Bé, durant tot el dia d'avui no ha parat de ploure, encara que ha sigut de manera discreta, no s'han enregistrat valors molt importants en tota la comunitat valenciana. Destaquem, per exemple, així al costat, a la comarca de la Ribera, a Xeraco s'han arreplegat 40 litres per metre quadrat i a Favara, per exemple, en només 2 hores s'han arreplegat 20 litres per metre quadrat. Però els valors més importants, curiosament, s'han enregistrat a l'interior de la província de València, concretament als Serrans, a Bugarra, una localitat, com sabeu, que en els últims dies ha patit un fort incendi. Esta aigua cau bé per acabar d'extingir aquest incendi, però si continuarà plovent seria perillós perquè aquesta aigua podria erosionar el terreny i podria arrossegar part de la cendra i dels troncs que han caigut i arribar a barrancs i a rius, el que podria provocar inundacions si continuaren aquestes fortes pluges. Bé, a la província d'Alacant, tota la província està en preemergència, en alerta taronja, el que significa que esperem fortes precipitacions durant les pròximes hores i també durant el matí de demà de dissabte. I ens diuen ara que, per exemple, al sud de la província d'Alacant, concretament a Orihuela, està plovent a cànters. És increïble ara l'aigua que està caient en aquesta zona. També així a la Ribera, quan veníem de Caní, semblava com si estigueren tirant poals d'aigua damunt dels cotxes. Havíem de circular amb moltíssima precaució perquè hem de tindre molt en compte que quan estem en preemergència, si agarrem el cotxe, hem d'anar poquet a poquet i, sobretot, no hem d'acostar-nos a rius o a barrancs. Bé, ens diuen que durant les pròximes hores tindrem el gros de la tempesta, concretament a partir de les 8 començarà a ploure amb moltíssima intensitat en tota la província d'Alacant i també en la província de València, llevat de l'interior nord valencià. És lliure per ara només la província de Castelló.